Són algunes de les obres que es poden veure al Centre Cívic Riu de Santa Coloma i que sota el títol Caram ens apropen al coneixement de la fibromiàlgia i la síndrome de la fatiga crònica, dues malalties sovint desconegudes i encara incompreses socialment. Es tracta d'una creació de l'estudi d'art de Jordi Aliguer i Anna Ballvehí, en què els seus alumnes han treballat a partir dels testimonis de persones afectades. S'hi pot veure una representació artística dels símptomes i el desenvolupament de la malaltia, així com l'atenció sanitària o l'entorn social del malalt. L'acte de presentació ha estat encapçalat per l'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, que ha destacat la importància del teixit associatiu per reconèixer aquestes malalties. Tots els esforços que es facin en aquest sentit des de la federació i des de les associacions que hi ha al territori per sensibilitzar la importància que té que es reconegui que les persones que pateixen aquesta malaltia realment tenen una malaltia i que requereixen ser ateses des del punt de vista mèdic, però també des del punt de vista de l'estima, de la sensibilitat, no? I això s'aconsegueix habitualment reforçant la xarxa social. Maria Carmen Hueso, presidenta de l'Associació de Santa Coloma, i Maite Vivancos, presidenta de la Federació d'Associacions de Fibromiàlgia i Fatiga Crònica de Catalunya, han reconegut la tasca dels artistes per reflectir el dia a dia dels malalts. Yo creo que son 35 obras, está muy bien reflejado cuál es nuestro sufrimiento, que solo lo sabemos quien lo padecemos, y que no ven muchas veces los que están a nuestro alrededor, que no entienden qué es lo que nos pasa. Entonces aquí hay muchos trabajos de estos que están realizados muy reales, como si realmente la persona que lo ha realizado supiera de nuestro sufrimiento. L'exposició de caràcter itinerant es podrà visitar al Centre Cívic Riu de Santa Coloma fins al proper 15 de febrer.